La primera vegada que vaig veure un cuquet de llum em va fer por. No sé, no m'esperava que un bitxo poguera fer llum. A més, fos com estava, em va semblar una cosa de fantasmes. Però clar, només tenia 4 anys. Mon pare, al veure que trencava a plorar, em va agafar al braç i em va explicar que no fan res, que són totalment inofensius. Xerren entre ells pegant llumades. Quan es senten en perill, apaguen la llum a voluntat. És la seva forma de comunicar-se. Mon pare ja no està. Tal vegada per això, cada vegada que de major he vist un cuquet de llum, m'ha semblat la cosa més meravellosa del món. Digueu-me boba, però em fa la sensació que és mon pare el que em parla a través d'eixes llumetes. Val, anem a seguir amb el tema de les potències, que hem de repassar per a l'examen, així que tragueu el material, d'acord? Vinga, ei, avui li donem la benvinguda a una companya nova, li diuen Mada. Vaya bicho raro. Vine, Mada, eixe serà el teu lloc. Quina pinta té. Bé, algun voluntari o voluntària? Mare meua, no us amuntoneu. Ningú vol eixir? Mada, vols eixir tu? Pobreta, va deixar-la en ridícul per fer la papa frita. És coño, no? Bon dia, pot eixir-me un momentet? Clar. Mada, pots eixir amb l'orientadora? Vine, Mada, vine. Bé, xics i xiques, vos he de contar una cosa sobre Mada. Asperger. Asperger burro. Hostia, si no estaba vacilando. Pobreta. Ahí soletes. Chica, ves a dir-li algo. Sí, home, i què le dic? Ah, mira, ahí està el profe, vaig a preguntar-li. Profe. Què passa, Alexandra? És que voldria dir-li alguna cosa a la nova. Mada, li diuen Mada. És que no sé com dir-ho, si m'entendrà i tal. A veure, si tingueres que encetar una conversa amb algú, com ho faries? No sé, li diria, hola, com estàs? Soc Alexandra. Molt bé, perfecte. El veus que és senzill? Però, i si no em contesta? Val, mira, no hi ha un manual d'instruccions per a tractar amb Mada, val? Simplement tracta-la com t'agradaria que te tractaren a tu. El que sí que puc dir-te és que Mada no és tan diferent. Ella també té una família que l'estima igual que ta mare t'estima a tu. Potser ella no entenga els dobles sentits de les coses, no entenga algunes bromes, potser no empatitza amb els altres, però si no tractes d'averiguar-ho, mai ho sabràs. Tot serà tan fàcil o difícil com ho vulguis fer. Mada mai et dirà una mentira perquè no sap mentir. I creu-me que això la fa millor persona que molta gent que conec. Així que va, vés-hi donar-li una oportunitat. Hola, sóc Alexandra. Hola. Soy Mada. Te he visto en clase. Sí, jo a tu. Som companyes. Ah, el que has fet en la pissarra ha sigut al·lucinant. Me gustan las matemáticas. Sí, a mi em pareixen un poc rotllo perquè no les entenc. ¿Por qué un rollo? Sí, per exemple, no sé calcular potències elevades a un número. Multiplica los exponentes. Me gustan las potencias. Yo te ayudo. ¿En serio? Sí. Així és com Mada, el bitxo raro, es va convertir en la meva millor amiga. I així és com va acabar recordant-me els cuquets de llum. Tots som un poc com aquells cuquets i brillem quan estem amb les persones correctes. I mon pare, d'alguna manera,
tornava a comunicar-se amb mi.